L'app Decidim es planteja un repte molt interessant, intentant estructurar tot el que seria el procediment de participació ciutadana per la ciutat de Barcelona, i una de les eines fonamentals que intenten utilitzar per dissenyar tota la plataforma tecnològica que doni suport a aquest procediment és l'ontologia, és les ontologies digitals. Estan treballant en una ontologia del procés de participació que ja tenen mig organitzada, i en aquest cas doncs, el que jo puc aportar en aquesta construcció és les experiències prèvies que he desenvolupat amb l'Organització Mundial de la Salut i en construcció d'ontologia sobre les estructures dels sistemes de salut mental en països amb problemes de desenvolupament, on vam utilitzar una aproximació d'anàlisi de dades disponibles sobre els diferents països per induir els conceptes importants en la descripció d'aquest tipus de sistemes de salut mental. I una segona experiència que vam tenir també anys enrere en un projecte europeu relacionat amb la gestió a través d'una institució electrònica o d'un sistema electrònic de l'atenció domiciliària a pacients ancians crònics i amb comorbiditat, on a través de les ontologies que definien tot aquest procés d'atenció domiciliària es governava aquest sistema electrònic que anava fent interaccionar els diferents elements que intervenen doncs, per atendre a una persona gran que està a casa seva i que necessita del sistema de salut, del sistema de benestar social per fer el seu recorregut sanitari, diguéssim, no? Llavors, en base a aquestes dues experiències prèvies on hem experimentat amb l'ús d'ontologies en sistemes reals que han tingut un cert impacte, doncs jo ara estic col·laborant amb ells per veure fins a quin punt es poden traslladar aquests conceptes al desenvolupament de la plataforma de participació ciutadana del Decidim.